Me dic Nuri i avui farem gofres. I començarem a ficar llet. Farem en això. Us ahorra la faeneta. La llet en la llevadura. I la deixarem que es desfasse. Ja s'ha acabat. I ja hi posarem el sucre. Ficarem sucre glaç en vainilla. I hi posarem l'ou. L'ou i la mel, que també porta una mica de mel. I donem unes voltetes de la després, ara mateix, ara en seguida li posarem la farina. Tinc el mig quilo de farina. Aquesta massa necessita repòs. Val? Millor que un cop la tindrem feta, l'haurem de deixar descansar. Vale, mira, anem amassant. I anem posant. Aviam, a mà també es pot fer. Costa una mica més, però també es pot fer perfectament. Vale, posar-la, treurem, la deixarem reposar aquí. Mira com ha pujat. Mira, la destaparem. Buah, que xula. Vale, i ara aquí farem porcions. Treurem l'aire i anirem fent porcions per a després, així, bolegem. I les taparem i les deixarem 30 minuts. Vinga, les destapem, que ha passat milloreta. I ara les posarem aquí, perquè tinguin la forma de gofre, així. I ara tancarem i que es facin. A veure, va, anem a veure, aviam. Oh, mira quin coloret més bonic. Mira, i aquí tenim el resultat. Els gofres. Queden molt bonics i molt bons. Au, a provar-los. Anima't a participar al Reporters 2.0. És molt senzill. Envia'ns el teu vídeo indicant el teu nom i població per WhatsApp al telèfon 690-661-813. Per correu electrònic a l'adreça reporters2.0@ebredigital.cat o a través de les xarxes socials de Canal Terres de l'Ebre. Reporters 2.0, un programa obert a tothom on tu ets el protagonista. Bon dia, bona tarda o bona nit, que la veritat és que no sé a quina hora m'estaran escoltant, però en nom de Quico el Cel i el Noi i el Mut de Ferreries los enviem una forta abraçada. Nosaltres també mos quedem a casa i per a fer que estos dies siguin una mica menys difícils los enviem esta cançó. Mira si hay corregut terres, mira si hay corregut terres, que hay estat al menjador, al lavabo i a la cuina, i també a l'habitació. I si demà fa bon dia, sortiré un rato al balcó. Adéu-siau.